Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat, tallat en tires. Cante llavor discret, raone l'oli cru amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgracia, sinó amb aquella carn mollar que té en llevar-li la costra socarrada. Les pose dins el plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres. En l'oli que té sal hi ha prest una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i l'índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasis, a l'orgasme. Cloc el suig i me'l fot.